Hola, sóc Andrea, tècnica de joventut de l'Ajuntament de la Font de la Figuera. Volem presentar-vos InfoJove la Font de la Figuera, este nou espai d'intercanvi d'informació on vosaltres es podeu fer arribar consultes i també respondre a preguntes d'altres joves sobre temes que vos interessen. És un espai on totes i tots s'impliquem, és a dir, preguntant dubtes sobre alguna informació o nosaltres et buscarem la resposta. Plantejant idees sobre joventut, facilitant informació d'interès per a altres joves, no només d'oci, sinó que també, però també està d'estudis, institut o universitat, altra formació, transport, el pis de lloguer, les ajudes que podeu trobar, entre altres. I es preguntareu com implicar-se? Contactant amb aquest Instagram, amb la pàgina de Facebook, que té el mateix nom que aquest Instagram, o amb el correu joventut@lafontdelafiguera.net. Vinga, espero rebre moltes preguntes, molta informació, d'interès i moltes idees. I així que fem aquest espai el vostre espai. Vinga, fins prontes!